Joan Maragall. A mig aire de la serra veig un ametller florit. Déu te guarda, bandera blanca, dies ha que t'he delit. Ets la pau que s'anuncia entre el sol, núvols i vents. No ets encara el millor temps, però en tens tota l'alegria. A la vora del camí. A la vora del camí hi havia la bona herba, el corriol amagat i el drinc suau de l'esquella. Un ocell ratllava el cel i ni el sentia ni el veia. Molt petitet. Colliu la rosa de dia i de nit el gessamí en una tanca i la rosa al mig del jardí. Veieu nin una roseta, la roseta de verdissa, fresca, vella i tan perfecta que ell hi corre a la voreta. Mirar-la, l'encisa, la roseta vermelleta, la roseta de verdissa. Josep Carner. Per un brotet de romaní, l'amor daria. Per un brotet de romaní, l'amor d'unir. Sí. La rosa. Jo voldria en un pom una rosa de 100 fulles, d'un color roig com la sang i de fulles punxegudes. A l'abril la colliré, oh, la rosa de 100 fulles, i a Sant Jordi la duré, cavaller de Catalunya, d'un color roig com la sang i de fulles punxegudes. De la Maria Àngels Baireda i Trullols, Enyorança, que el dedica a la seva filla morta. El camp em dóna una flor. La flor em porta una mirada. La mirada em du una llum i la llum una paraula. La paràbola em du el record una esperança. L'esperança em du una veu. La veu tot un món que es bada. Tot un món que es bada, un bes. El bes una esgarrifança. L'esgarrifança una mà. La mà em porta una manyaga. La manyaga em du la mort. La mort, la flor esfollada. La flor cau damunt del camp i sobre meu l'enyorança. Aquest és de la Rosa Leveroni i es diu El somni a migdia. Va crear-nos la nit i com certa lunada al port inconegut, moria la petjada dintre del bosc silent dels somnis adormits. Filaven el destí aquells mots mai no dits i la cursa rebent s'enduia les estrelles d'un cel encès d'amor, mentre les meravelles les signaven les mans, un a un, renovant els ritus oblidats. Repreníem el camp com un pressentiment d'aquella alba ferida, amb plors de rossinyol i bategada vida, i tendresa, i desig, i les boques ardents que només parlaran dels renunciaments. Va crear-nos la nit, i de l'alta follia sols restava el perfum, l'obscura melangia. Tema amb variacions. Primera variació. Si jo tingués un veler, sortiria a pesca d'algues. Encalçaria els estels per posar-me'n arracades. Si jo tingués un veler, totes les illes i platges em serien avinents per al somni i les besades. Si jo tingués un veler, en cap port faria estada. El món fora dintre seu, ai amor, si tu hi anaves. Segona variació. Es troben en la cançó el riu i la lluna clara. Festeja l'estel del cim amb la neu que l'acompanya. La plata dels olivars espera l'argent de l'alba. Ai amor, qui fos amb tu, vell amor, en l'hora calma. La verdor flonja dels prats es perfuma de rosada. Arriba posadament el sospir de la campana. Un rossinyol encantat en els somnis em embarassava. Ai amor, si em besessis, dolç amor, en l'hora blana. Cap vespre de Trinitat al Bric.
El crepuscle de tintes sonrosades va baixar la calma del camí i trobant-hi dues dones endolades, de dolçor i de tristesa les ungí. I digué la més vella: en aquesta hora és quan els meus remembro i trobo enyor. Per això, semblant-me que ma casa plora, me'n vaig a la de Déu, Nostre Senyor. L'altra, tota pietosa, s'oferia: a la meva també hi podeu venir. Tu ets bona i també en esta companyia, però ara Déu també m'espera allí. A tu et queda el marit, jo estic ben sola, i ell tampoc en l'església hi té a ningú. Només aquella llàntia que tremola i entre les ombres amb prou feines llum. Crec que si no anés m'enyoraria, afegí la velleta amb un sospir, que va fondre's en dolça melangia i llavors el crepuscle va morir. Tocava en l'oració i en la infinita, en la santa quietud del bosc en flor, una cuca de llum tota petita encengué dolçament sa llàntia d'or. Cançó del risc, de Clementina Arderiu. Si visc, no visc. L'amor del risc, com m'avellia. No l'he cercat, me l'han donat quan no el volia. Si visc, no visc, que temo el risc i sa mentida. El cel és d'or i ardent, el cor no vol cap brida. Però si hi ha el risc, si visc, no visc. Per una treva, per un oblit, dono el neguit amb clau i lleva. No fos el risc, si visc, no visc. Ves un segulla, passa la mar, per quin atzar. La mar que rulla per anys i risc. Si visc, no visc. Ni mar, ni treva, ni l'or del cel. La meva arrel, si es torça, no es lleva, perquè en el risc, si visc, no visc. Donaré ombra, donaré flors fora dels clos. Feina sens nombre dirà que visc. Quan el gran risc vindrà a topar-me, amb cor segur, sense ningú saber lliurar-me el risc. El risc. Per Maria Antònia Salvà, recobrament. Em plau tancar les portes del passat, el rossec sospitós de l'enyorança, obrint el cor al sol de l'esperança, a l'oreig eternal de bat a bat. Drecera amunt té el senderó que em guia, florentins i rou cada matí, que els ulls meravellats em fan obrir, com si fluís del món la primeria. L'ampliaria del cel que m'encisa, s'eixampla fins a fer-se indefinida. Cada nou jorn en l'aire un poc m'avida, i tots em parlen d'un joiós demà. Sé que en xuclar la terra m'allangó, l'esperit immortal restarà lliure, i amoreix meus llavis al somriure d'un mai estrafec serenor. Res quan estimi m'hi s'absent, tot quan el món m'ha fet bona escomesa. Es revesteix per mi de jovenesa el sol auguri del recobrament. Oh, joia del ponent! L'encís que fuig. Boira que al cim pas fregant balandera, flaire que passes enlà del vent, aigua de neu que entre molsa i falguera dius ta cançó perrucosa pendent. Rous matinals i poncelles descloses, com jo flueix vostre encís fugitiu, fins al misteri que espulla les roses. Veig la bellesa que em passa i em somriu. En quin plaer d'exquisita recança jo l'he sentida quan passà pel món, que en sa escomesa ja du l'enyorança de tan seguit com s'allunya i s'afon. Tota ma vida tremola agraïda quan un moment l'he sentida brivar, més ella passa i que em resta la vida sinó que el neguit de sentir-la passar. Oh, aquell desfici que mai s'engogola, oh, aquell amor consirosa i plaent, de tot quan fuig,
o que passa, o que vola, boira del cim o fontana d'argent. De verano calurosa y sofocante, sin una brizna de viento, solo una brisa marina despertaba oscuros deseos y de pasiones sedientos. Una fiesta verbenera que, como todos los veranos, a los sentidos da rienda suelta. En la arena de la playa y con una mar serena en calma, la música tronadora de los altavoces vibraba. Unos ritmos caribeños que a la pasión excitaban. Desde la barra del bar, con una copa en la mano, cuando tú apareciste me quedé todo embobado. Toda una escultural figura de un bronceado trigueño. Escaso vestido blanco que resaltaba las curvas que incitaban al pecado y al deseo. Unos ojos como soles, chispeantes como el fuego. Unos poderes ocultos que me arrastraban al infierno. Nos miramos en silencio sin apenas conocernos. Conectamos sin más y empezamos a entendernos. Yo me lancé a tu encuentro con la mirada furtiva y una sonrisa candente que me quedaba por dentro. Yo te saqué a bailar y sin pronunciar palabra nos enlazamos y comenzamos la danza. Al ritmo de los compases, poco a poco fue subiendo una temperatura tan fuerte con más fuego que el infierno. Yo no sé lo que pasó, porque ni tampoco me acuerdo. Lo cierto es que pasó, pues al alba nos despertamos fundidos como las brasas del fuego, sin acordarnos de nada y sin siquiera conocernos. Sentimientos. Cuando mis ojos se cierren, el mundo seguirá su rumbo, cada cual por su camino, tal y como yo lo he hecho durante toda mi vida hasta llegar a mi destino. Yo marcharé para siempre, muy feliz y satisfecho, con la conciencia tranquila, con mucho amor y respeto, habiendo dejado al mundo todo lo mejor que tengo, lo que más amo en el mundo por encima de mí mismo. Es el legado más preciado de los que he conseguido, que nadie rompa los lazos que con tanto amor y cariño he amasado y heñido, pues marcharía muy triste, desdichado y dolorido. De Marta Pessarrodona. L'amor a Barcelona. Estimo la ciutat perquè estimant sempre, per sempre més s'hi guanya. Ploro per algunes cantonades, per les víctimes de l'Holocaust d'immobiliàries i societats de banca. Oro del Rin i glacier dels meus pares, tèrminus de l'Ester i aquells matins i aquells poemes i aquelles xerrades. Ciutat que honora poc els poetes, tant el de la Marmanyera com el de l'Omega, com el del mestre de la infidelitat, per no mostiar-me. Ciutat d'amor, potser. Per passions, però, doneu-me la riba del Tames, la rotunditat de l'Esprit, el mar que és la plata. Per passions, doneu-me avellanes i pins i Sant Llorenç i tees i grens i capcirrons dels dits que m'anyaguen. I si al cel miro, jo he peregrinat per Terra Santa i l'ànima la tinc blanca, com la Jerusalem dels patriarques. Estimo la ciutat en cor de Vallesana, batejada amb aigües de l'Ous i del tren i conversions al Life i al Lamiat. Estimo alguns ciutadans, venero la memòria de ciutadanes que de Montjuïc a Icària sé que cada dia em guarden. Estimo la ciutat perquè estimant sempre, per sempre més, s'hi guanya. El jardí plou, l'herba és dreta, petites agulles erectes, antenes de la terra, esponja negra. I jo roman callada, profundament retreta, amb els fils invisibles de totes les vides tendres entre mans. Dona, necessària com la pedra, sempre endinsada en la terra. De Montserrat a Balló. Dins la llavor latent el crit que es desarrela i aquell neguit
amb què es desengruna tota espera. El boll del blat enderboleix els ulls i fa que tota esperança sembli vana, però ens erigim en somnis, en esfinx, granítiques, dures, entossodides en les nostres quimeres, amb una espurna viva encara, altrament ja no serien sinó una pedra en el temps. Nit i dia del plor, l'infant. He caminat sense guia per un camí desert, però ara m'asseca la meva porta, temorosa de perdre l'invisible fil que em lliga a l'arbre i a la pedra. De Rosa Laveroni, cançons de repòs. Cançó primera. Si el vent s'enduia el meu neguit, totes les veles tibaria. Cap a les illes de l'oblit, la proa dòcil trescaria. Si el vent s'enduia la cançó, l'oreix del bosc la cantaria. Em fora tret tot el dolor d'aquesta nova melodia. Si el vent s'enduia l'amor meu, un altre amor ja no vindria. Sense l'amor, el meu cor lleu ja sempre més reposaria. Cançó tercera. Tota la joia dava al mar amb cada vela que fugia. Sols em restava, bell atzar, el meu dolor per companyia. Va ser flama i va ser crit. Ara és la font d'una aigua pura. I és l'enyorança de l'infinit que dintre meu, sola, perdura. Ja no voldré bastar l'estel encastellat en la nit blanca. La meva font és el meu cel, ella darà l'estel que em manca. D'Antoni Casanova, el clos segellat. Ratxa maldestre de llevant, que el ric cofre ha estancat. En la foscor, clara llum està clamant, en recerca del temps passat. Al seu abrigal s'allotgen rics joiells, vells i animats, més ara, esmorteïts es planyen, orfes de futur i desesmats. Lluny de tot cop i de ventades, cervo les meves joies juntes a l'obert escrin. Al cor del clos viuen agermanades, brodant en teles blanques, tènues somnis, reblers d'enginy. Jardí lluminós sens matí amb l'esclat del migdia. Coratjoses notes sonen de setí amarades d'harmonia. I verger amb cura segellat, secretament candorós, el seu sí i lliure, sols és ben entrat el qui és l'amic amorós. A cau d'orella s'ha comptat amb sols 4 paraules, més l'assenyat, serva son clos segellat, càlid i sembrat d'esperances. Mendigo, mendigo, qué miseria de artificio es la que llevas en tu mano abierta. Tu indigencia es un pleito, es una alerta, un signo acusatorio, un maleficio. Para ti, mendigar es un oficio, y cada vez que se abre una puerta, tu mano no es un ruego, es una oferta, y el dador un santo en ejercicio. Tu facha tiene flecos de payaso, y aunque estés orgulloso de tu ruina, tu escrúpulo de ser es tan escaso que tu oración se vuelve clandestina, pero miras al cielo por si acaso el de arriba te suelta una propina. No.